Quan t'hagin assetjat 40 hiverns al front i hagin fet solcs al camp de la teva bellesa. La teva joventut, que ara és l'orgull del món, serà un vestit emparracat sense finesa. Després, quan et preguntin pels teus encants passats, per tot aquell tresor dels dies de puixança, respondre que reposen els teus ulls enfonsats seria una vergonya i una vana alabança. Tindries més lloances si usessis la bellesa. Podries dir: aquest fill meu angelical compensarà el balanç dels anys de maduresa. I així demostraries que ell és el teu igual. Això seria com tornar-te nou, sent vell, sentint com se t'escalfa la sang sota la pell.